Molt bones, benvinguts a una nova edició de La importància d'educar amb el professor Antoni Ballester. Avui tenim convidat especial i un programa molt interessant. Tot teu, Toni. Bones tardes, benvinguts al programa La importància d'educar. Tilly Smith, una nina de 10 anys, va salvar uns 100 turistes estrangers a la platja de Phuket, a Tailàndia, per advertir als banyistes un minuts abans de l'arribada d'un tsunami que va causar el terratrèmol de l'oceà Índic de 2004. Ella va aprendre sobre els tsunamis en una lliçó de geografia 2 setmanes abans del tsunami, del seu professor, i va reconèixer les senyals d'avís de l'aigua retrocedint de la costa i la formació d'escuma a la superfície del mar, pel que va avisar als seus pares que ells varen advertir a les persones que eren a la platja. La platja va ser evacuada abans que el tsunami arribés i va ser una de les poques platges sense víctimes registrades. Tilly Smith va aparèixer a les Nacions Unides el novembre de 2005 com a part d'una campanya per destacar la importància de l'educació. Avui en dia, que les persones viatgen molt, conèixer el risc que hi ha no sols als llocs on vivim, sinó també a altres llocs, en pot salvar la vida. Aprendre geografia ens pot salvar la vida i l'escola, a les classes de coneixement del medi i de geografia, podem aprendre sobre el risc geogràfic. Per això és tan important el coneixement, aprendre i l'escola. I així nens, adolescents i joves poden també avisar els pares o familiars en cas de risc per la seva vida. Avui tindrem l'oportunitat d'entrevistar el doctor Miquel Grimalt, professor del Departament de Ciències de la Terra de la Universitat de les Illes Balears. Bones tardes, Miquel. Bon dia, Antoni. Hola. Podem dir que el doctor Miquel Grimalt és un dels millors experts del món en geografia del risc i sobretot de la climatologia de la conca mediterrània occidental. És un professor sensibilitzat per l'ensenyament de la geografia. La didàctica de la geografia ja ha estat la persona responsable de coordinar les proves de selectivitat de geografia a les que van els estudiants de segon de batxillerat després d'acabar els col·legis d'institut durant més de 2 dècades. El professor Miquel Grimalt està especialitzat en geografia del risc, aplicada especialment a les inundacions, tema de la seva tesi doctoral que s'ha aplicat a més de 10 informes tècnics d'episodis d'aquest tipus participant-hi en accions internacionals. Ha estudiat a fons la geomorfologia antròpica i el paisatge, la toponímia i la cartografia temàtica, en dedicació intensiva a la recol·lecció de camp de toponímia i la seva anàlisi, així com la didàctica de geografia. Entre les tesis i tesines doctorals dirigides, podem dir que tenim el fenómeno del Niño y su influencia climática en el Mediterráneo occidental, els sistemes dunars litorals, la vulnerabilitat territorial i avaluació de danys post-catàstrofe, una aproximació des de la geografia del risc, geografia de la brisa marina, formes i processos al·luvials a la vertent sud de la Serra de Tramuntana, precipitacions i escorrentia a les conques torrencials de Mallorca, sequia i circulació atmosfèrica al Mediterrani occidental, la geografia de les Illes Balears a l'educació secundària, llibres de test i col·lectiu docent, percepció del clima i del canvi global a Mallorca, mites, equívocs i realitats entorn al medi físic, canvi territorial de la Serra de Tramuntana i la pequeña edat de hielo a Mallorca. Actualment té una tesi en curs sobre el clima urbà. Ha estat organitzador responsable de 4 congressos i fòrums científics de caràcter nacional, jornades de camp de geografia física, congrés de l'Associació Espanyola de Climatologia, congrés de l'Associació de Geògrafs Espanyols i congrés de la Societat d'Onomàstica. Bones tardes. Podem dir, senyor Miquel Grimalt, que avui en dia tenim molt ben estudiat el risc a la Mediterrània occidental, València, Catalunya, Andalusia Oriental, gràcies a la seva obra i als seus col·laboradors. Ens falten coses per saber? Ens falten moltes coses per saber i tenim molt de coneixement per recuperar. Diríem molt de coneixement per recuperar perquè en la societat tradicional coneixia molt bé el medi on vivia. I aquesta informació que ja he dit d'aquest alumne que ha vingut d'aprendre a través de l'escola allà del tsunami s'hi va poder aplicar, en aquest cas a Tailàndia, això
abans aquí ho teníem. Aquí teníem una veritable cultura de risc. La veritable cultura del risc que venia d'un aprenentatge que agafaven dels nostres majors, dels nostres avis, les nostres padrines, les contarelles, cada un coneixia molt de redol i el seu territori, i dins d'aquesta coneixença hi havia un profund coneixement del risc. Ara la societat ha canviat i, evidentment, com tu molt bé ets un gran professor de didàctica, saps molt bé que aquesta tasca que fa l'entorn familiar en aquest moment l'ha de fer l'educació i l'escola. Jo diria que el més important, i jo estaria molt content si hagués servit la nostra tasca com a científic, seria que recuperàssim, encara que fos parcialment, aquesta cultura de risc, aquest saber conviure amb ell, aquest coneixedor, que sí teníem i que sí hem perdut. Gran part de les destruccions que se pateixen són fruit, en primer lloc, de l'ignorància. I, evidentment, en segon lloc, d'unes ànsies per ocupar el territori més enllà d'allò que seria raonable. Molt bé, molt bons arguments. I aquest dies, què podria dir que ha passat realment a València? Quins factors geogràfics creu que influeixen perquè aquesta inundació que ha hagut aquest dia s'hagi produït? Els factors són uns factors que en aquest mateix moment se poden donar a les Illes Balears i, per exemple, en el terme de Calvià, concretament, se podrien donar a Santa Ponça. Què tenim? Tenim un primer element, que és un curs d'aigua que pot donar una gran quantitat de cabal en un moment determinat si plou molt intensament. El tenim a Mallorca, se té en el cas de la ciutat de Mallorca, en el torrent gros, en el cas de Calvià, aquell torrent que hi ha a Santa Ponça, un curs important. En segon lloc, un indret on pot ploure amb molta intensitat. Pot ploure amb molta intensitat en aquestes muntanyes de l'interior del País Valencià, que no va ploure l'eix de la serralada ibèrica, no va ploure les muntanyes d'en fora, va ploure en aquestes que són més a part del litoral, amb molta intensitat. Això se transforma en un cabal enorme i després ve el tercer i principal ingredient. Allà on hi ha hagut gran part de les víctimes mortals era una part de sort sud de València. Era un indret de rossars i tarongerars. Rossars i tarongerars que evidentment se beneficiaven d'allò d'estar a un lloc on hi ha un terreny que ha construït, en aquest cas una rambla, que és el barrany de torrent, amb molt bona terra, amb uns recursos hídrics, però per una altra banda tenen aquest inconvenient que són inundables. Però què ha passat? En aquest moment ja no hi havia tarongerars, ja no hi havia rossars. Allò que hi havia era polígons, carreteres, cotxes, i finalment el darrer ingredient que faltava perquè la tempesta fos perfecta. La ciutat de València havia estat destruïda per una inundació del riu Túria l'any 57. Se va fer una obra faraònica, que és la gran desviació dels curs cap al sud de València, que era el Plan Sur. El Plan Sur fan un riu nou a València, salven la ciutat de les inundacions del Túria, però alhora condemnen sort de sud, que si ve una gran inundació, aquesta que manca s'escampat cap al nord i cap al sud, ara ha escampat tot cap al sud. La ciutat de València s'ha salvat íntegrament. Aquesta gent han rebut allà que els tocava, més un cabals que han estat desviats cap allà on ells vivien. El resultat de tot això és una catàstrofe. Pensem una mica en un cas de Calvià, que el mateix torrent, que s'ajunten aquella branca que ve de Galatzó i aquella altra branca que ve de Benàtia i de Sant Boronat i tal, s'ajunten, van cap a la mà i record un paisatge idíl·lic que tenia els caldianers, que serien aquells hortets, que ja serien d'aquest torrent, allà hortets, però és que si un dia ve una gran torrentada en aquell lloc, al lloc d'haver-hi hortets, i estàs urbanitzat, o estàs convertint en una zona amb molt d'edificis, tindrien la catàstrofe, que allò que realment passa aquell dia a vora de mà. Les terrasses, diguem, d'aquest torrent estan ocupades, però fins i tot la terrassa del costat occidental per una escola. Els ingredients que ha passat és dues coses. Una perillositat natural extrema, la tenim perquè forma part de la nostra naturalesa, i en segon lloc una exposició extremada per part dels humans, que en el cas de València era enorme, perquè gran part del creixement urbanístic de València s'havia fet
damunt aquestes antigues hortes. I aquí a Calvià tenim alguns punts com a Calvià, Poble, Peguera o algunes zones allà on estiguin en perill d'inundació? Què cal fer en aquests casos? A Calvià hi ha una sèrie d'indrets que són crítics en quant a inundació per circumstàncies diferents uns dels altres. N'hi ha un que seria el model primer, que seria allà on desemboca un torrent a una zona litoral que actualment està ocupada i ben no. Això se repeteix a Santa Ponça i estrictament se repeteix a Pallera o a la platja de Torà. I que hi ha un torrent que ve de l'Alqueria, un torrent amb una força erosiva i uns cabals que poden ser molt importants. Aquests dos punts són evidentment crítics. Hi hauria un segon tipus diferent d'inundació que serien aquelles àrees que estan urbanitzades sobre sectors que antigament havien estat o segueixen estant de vocació a buferes, aiguamolls o llançs amb mal drenatge. Tota la part darrere de Magaluf té aquestes característiques. I, salvant un poc les distàncies, Sant Ferrer també seria una zona que té mal drenatge que antigament, si no era llacunar, quasi era. I finalment hi ha un darrers que són molt poc visibles, però que veiem són els que fan més mal, que siguin aquells cursos breus que un no se'l espera perquè fins i tot s'han, no diria oblidats, però es tenen poc en compte que, per exemple, serien tota aquella sèrie de torrents que de burguesa vertiginosament passant per l'Hostalot i per aquestes zones se dirigeixen cap en el litoral. I molts d'aquests cursos se troben amb un pont insuficient de les carreteres o se troben amb uns elements que és que realment es da inserir tant inundació com el fet inesperat de trobar-se en inundació. I finalment l'únic que diria que aquí s'ha de tenir moltíssima de prudència. Hi ha trams de carretera on torrent i carretera van un davant l'altre, o s'han rebut la pròpia carretera. Funciona el torrent i aquests són extremadament perillosos si aquella persona que en transita no en té consciència. Per tant, la carretera que comunica des d'Andràs cap a l'esquerra d'allà, o a la carretera que comunica des de Pallera en direcció cap a l'interior, cap a l'esquerra d'allà, a determinat moment van ran dins el torrent, o fins i tot la pròpia carretera que comunica en direcció des de Calvià Poble cap a Puigpunyent, passa a un moment un estret, que per cert paisatgísticament és idíl·lic, en el qual torrent i carretera s'afonen, que és un indret molt perillós per veure rossellat un cotxe. Per tant, podem dir com poden preparar els pobles, les urbanitzacions i les ciutats millor per enfrontar les inundacions? Jo crec que aquí s'ha de fer feina a 3 nivells. El primer nivell és aquell que té remei. Senzillament, si una àrea és inundable, no se pot construir. Si una àrea és inundable, s'hi pot fer moltes coses una àrea inundable. Pot ser una àrea verda fantàstica, pot ser un lloc de lleure que no tingui una ocupació fixa, fabulosa. Fins i tot podria ser un aparcament mentre hi hagués una cultura de que un moment de qualsevol de vida que pot ploure molt, la gent ja tingués la idea d'allò no ocupar-lo. Ara allò que no se pot fer és deixar edificar a damunt allò que és domini de l'aigua. Perquè l'aigua sempre traurà la seva cèdula de propietat i recuperarà allò. I si hi ha alguna, els desnonaments que fa l'aigua són terribles, perquè recupera allò que és de propietat, passi el que passi. Segona actuació que s'hauria de fer una actuació de cirurgia allà on no hi ha més remei. Si realment ja s'ha edificat i ja he consolidat una àrea que és molt perillosa, realment en aquesta àrea allò que s'ha de fer són obra. Obra que tant pot ser construir drenatges, elements que ajudin que l'aigua no afecti aquesta zona, com fins i tot a vegades aplicar la piqueta i enderrocar allò que envia l'aigua cap a un altre o allò que ja no té remei. Tot això és una cirurgia, com evidentment ha de fer un metge, molt alerta, amb molta cura i evidentment salvaguardant els drets de tothom. I finalment hi ha una altra part que és la fonamental. La fonamental seria, ja ho he dit, educar, perquè la millor defensa davant un risc és tenir-ne coneixement i saber com s'ha d'actuar.
no hem de pensar en una administració que sigui una administració paternalista que tot resolgui tot. Així com són el torrent de Mallorca, així com són les precipitacions, aquí com funcionen les inundacions, no pot existir un sistema d'alerta primerenca, suposant, com ho he vist moltes vegades en pel·lícules, o films o sèries, que un xèrif avisa que vendrà una inundació i durant 3 hores va traient la gent del lloc amb un helicòpter va rescatant cans i padrines. No, això no pot succeir. Aquí se posa a ploure desesperadament i en un quart d'hora ha sortit l'inundació. El que ha de saber la gent és allò que pot fer i allò que no pot fer. El que ha de fer la gent és autoprotecció. No confiar en que hi hagi una mare o pare administració que agafin amb els seus braços i el salvi. I moltes vegades això passa tant per ensenyar com s'ha d'actuar, com sobretot reconèixer que nosaltres, al cap i a la fi, el nostre clima té unes característiques que fan que en l'estiu, per exemple, no plogui, que hi ha unes temperatures agradables, o a vegades però agradables, que fa que vinguin els turistes, és que en determinats moments plogui moltíssim, és una part inherent al nostre clima que hem de tenir assumida i en la qual hem d'aprendre a conviure sense que tinguem problemes. Per tant, educar i ensenyar geografia de risc és molt important des de la infància. Quines 4 coses creu que són les més importants per actuar davant d'una inundació? Què és el que hem de fer? Perquè la tendència és anar a agafar un cotxe. No, la darrera tendència és agafar un cotxe. Agafar un cotxe és equivalent a ficar-se dins un bacul i tancar la porta perquè t'envien al cementeri. Els vehicles no donen seguretat. Així com te diria, te plogui una tempestat de trons i llança dins un cotxe, no moriràs mai electrocutat per un llamp, perquè és una caixa de Faraday, te diria que un vehicle, quan l'aigua aconsegueix arribar a la planxa de la base del cotxe, i supera mitja roda, aquell cotxe s'ha convertit en una barca. Una barca que, a més, no té sistemes de navegació. El resultat és que un cotxe irremeiablement se veu arrossegat per l'aigua. Per tant, mai cotxe, de cap manera. No confis en un cotxe. Malament sigui elevat, que sembli un SUV, que pesi d'unes 2 tones. Els transatlàntics, els grans creuers, pesen moltíssim i suren. Els cotxes suren exactament. Jo he vist casos, estudiants de Torrentades, a Llorenç i va vehicles, que en la gent de dins varen navegar durant 1,5 quilòmetres arrossegat per la Torrentada sense enfonsar-se. Els vehicles actuals tanquen molt bé. No són 600 d'altre temps, no se'n varen els fons. Això és terrible. Segona cosa que mai s'ha de fer. Intentar anar a rescatar una persona que no hi ha cap bon motiu perquè tu l'hagi d'anar a cercar. És que vaig voler anar a cercar l'infant que era un extraescolar. No passis pena si aquella persona que dirigeix l'extraescolar s'assenyada te farà pujar. A la planta de dalt ja esperaran i que de 2 hores hi seran. No s'ha d'intentar mai això perquè la mobilitat innecessària és un risc absolut. I finalment 2 coses molt lògiques. Pujar cap amunt i mai anar a rescatar a cercar res, un soterrani o un semisoterrani. El vehicle te pot matar en el moment que te veus arrossegat en el vehicle, però el vehicle te matarà exactament igual en el moment que vulguis anar a cercar el cotxe a un aparcament soterrani i t'entris aigua per dalt i ja és mort. Això serien una de les normes més simples. És a dir, cosa tan senzilla com és de fugir de les parts baixes i, sobretot, no circular i mai circular en vehicle. Molt bé, i doncs recomanem als nostres oients que una vegada tinguin també aquest àudio ho puguin rebobinar i escoltar les explicacions del doctor Grimalt perquè això és evident que ens pot salvar la vida i comunicar aquesta informació a altres persones també ens ho pot salvar. El canvi climàtic farà que això sigui més habitual i es pugui produir més vegades? El canvi climàtic és curiós. El canvi climàtic pot influir, per exemple, i tot diria així, de manera absoluta, en què les inundacions siguin un 5 a un 10% més freqüent. Plus, és a dir, la inundació més important a la conca mediterrània fins que n'hi va haver una a Derna, a Líbia, fa un any,
havia estat a Mallorca, havia estat 1403, la Riera, quan va destruir Ciutat de Mallorca matant 5.000 persones. No hem de pensar que aquests fenòmens succeeixin perquè hi hagi un increment de les temperatures del Mediterrani que facin que hi hagi inundacions que no hi havia hagut mai. L'únic que passa és que, evidentment, amb una mà més calenta, més habitualment, el còctel explosiu d'entrada de llevant, aire fred amb alçada, una muntanya que fa trampolí, pugi cap a damunt i la quantitat d'aigua precipitable sigui més elevada. Això pot explicar això que he dit, un 5 o un 10%. Ara, el fet que hi hagi cada vegada un 100% més víctimes és normal que no se deu al canvi climàtic, se deu a l'increment d'ocupació del territori. I creieu que la població ha de saber com actuar en aquests casos, com bé ens ha dit? Li sembla bona idea incorporar aquest coneixement dels currículums escolars i llibres de text de coneixement del medi i geografia a tot el sistema escolar? No és que sigui una bona idea, és una obligació. Si li sembla, li puc fer un símil. Un símil que va succeir quan la població se va començar a motoritzar. Quan la població comença a anar en vehicles de motor que pots anar a unes velocitats elevades, són desplaçaments llargs, la morbilitat, la quantitat de gent que moria per accident de carretera era esfereïdora. No tenia nom. Com se va regular així? Fent carreteres més amples? Sí, això ha quedat una part del mort. Però què ho ha aconseguit? Ho ha aconseguit des del moment que s'introdueix l'educació com un element fonamental i bàsic per poder conduir. Fins i tot dins el currículum de les escoles. I fins i tot quan això passa per aquesta estranya mescla de fer una cosa obligatòria, fer un règim sancionador i aconseguir que forma part d'una cosa que seria la cultura, que la podríem assimilar a ADN social, i arriba un moment que tu, en aquest moment, encara que no vengui cap vehicle, si veiem un encreuament, tu saps que tindrà preferència de la dreta i que si hi ha un stop t'has d'aturar i que si de voltes aquell stop ho has fet malament. Si un té una educació que és en risc, té una educació que li permet prendre les seves decisions sobre allò que ha de fer en cada moment. I fins i tot li permet una independència i no dependència d'un vector extern. Una cosa tan simple, com per exemple, una d'aquelles coses que m'ha agradat més sempre explicar, que seria llegir el cel, una persona veu el cel, veu els tipus de nívols que hi ha, i a partir d'aquesta nebulositat pot saber si dins els propers minuts pot o no ploure, li dona unes condicions d'independència i de seguretat cap a ell, com ha d'actuar, que és impossible. Ell no podrà telefonar a un expert, ell no podrà demanar. Si li han mostrat el currículum escolar o li han mostrat en el mitjà de comunicació, aquest fet ell ja ho tindrà assumit. Per tant, trob no una bona idea, és que hauria de ser absolutament obligatori. Igual que, com que s'han perdut les baules de transmissió que hi havia antigament dins el sistema social tradicional, que podia ser la família, la qual aprenies a cuinar o aprenies a fer unes feines, tot això ara no se pot fer per mil problemes, i hauria d'assumir l'escola, igual que hauria d'assumir la que tenia una educació per la convivència dins una llar o per les petites reparacions, haurien de tenir una educació des de petits i a través de l'escola per conèixer el medi i per actuar davant ell. I una part del medi, el medi mediterrani, són els riscos. Probablement crec que no seria necessari posar una assignatura, sinó que hi hagués un o dos temes en l'any, sobretot ara en el llibre de text d'aquí de la zona mediterrània, sobretot a principi d'octubre o tot d'una que comença el curs, i que hi hagués un o dos temes en l'any durant tot el currículum escolar, posant l'accent en aquest tema. En aquest sentit, veurem ara quins serien els principals continguts que haurien d'ensenyar els professors en els estudiants en relació amb el risc geogràfic. Quin considera que és el risc geogràfic més significatiu actualment a Balears, a Espanya i al món? Perquè ara també la gent viatja. Abans era suficient com conèixer la nostra zona, però ara viatjam i quins són els riscos geogràfics més importants? En aquest moment, els riscs geogràfics més importants a les Illes Balears serien dos.
Un, que és molt evident, que és ràpid, que és explosiu i que és immediat, que seria allò com actuar davant les inundacions i més que cap en els edificis o en el lloc d'estar permanent en quant a la mobilitat. 25 morts hi ha hagut els darrers anys a les Illes Balears provocat per inundació. D'aquests 25, la immensa major part han estat persones transitant-hi en vehicles. Per tant, el principal serien les inundacions i en relació en els viaris. Quin seria el segon més important? És un risc moltes vegades oblidat, perquè a més canvia de significació i de característiques, que seria el de la sequera. Estem sotmesos a unes condicions en les quals hi ha moltíssima més gent que no aigua pot proporcionar-nos el medi. La sequera de les Illes Balears no ve provocada pel canvi climàtic, ve provocada perquè hi ha una demanda creixent d'aigua. A més, una demanda creixent d'aigua per usos urbans, no tant com antigament per usos agrícoles. El resultat final és que això és un risc, però no és un risc de vida, és un risc que afecta bàsicament estructuralment l'economia i, per tant, un risc que afecta tota la societat. En aquest moment la gent no mor de set. A la societat tradicional, com és la medieval, la gent literalment moria de llana si per culpa d'una sequera no hi havia hagut collita. Però en aquest moment, a la nostra àrea seria bàsicament aquest fet. A un nivell secundari, quin hi hauria també de risc? Hi havia risc derivats dels fenòmens meteorològics virulents. Això que ara molta de gent, parlant malament, li diu temps sever. Això de la severitat dels temps és un calc de l'inglès, de saber weather, però el temps virulent que serien els llamps, els fiblons, les ventades, els escofits, tots aquests fenòmens que te poden dur una forta intensitat en poc temps. I són un fenomen que són bastant freqüents i són un fenomen que, de nou, se torna a lligar a una societat amb molt important mobilitat. Bastant curiós. El doctor Ballester, com jo mateix, són persones dels anys 60 i en el currículum escolar en aquell temps, en els llibres, record com tenien una part molt important dedicada en el perill del llamp. El llamp, les descàrregues elèctriques atmosfèriques, que sí que són perilloses i que hi ha hagut víctimes mortals i fins i tot n'hi ha hagut algunes en aquest d'aquell dia, on és el darrer un turista italià que mor per un llamp a Santa Ponça, a començament d'aquest mil·lenni. Crec que recordar que succeeix. Els llamps en aquest moment són molt més poc risc que no venen en els anys 60. I el motiu molt clar, per un canvi social. Als anys 60 molta de gent feia feina agrària, feia feina fora de vila. I encara hi havia molta de gent que transitava amb un carro. Un carro és una màquina de rebre descàrregues elèctriques i va transitant. En el moment actual, molt poca gent viu a dins el medi natural, a fora de vila, i la gent se desplaça amb un vehicle tancat, que és una caixa de Faraday, en la qual els llamps no tenen aquesta incidència. Però record, en aquest cas, com a dins l'ensenyament. En els anys 60, una de les poques coses que sortia de tots els llibres d'allò que se deien ciències socials en aquell moment eren la prevenció del llamp i te deia on t'havies de col·locar i te deia l'importància d'esperar el llamp, que curiosament ara ho trobarien fins a folclòric, però estava datat en allò que era un risc en aquell moment. I quines són, per tant, les 4 coses més importants a tenir en compte per protegir-nos dels llamps en una tempesta? Bé, de llamps i una tempesta és molt simple. Mai datat de col·locar davall un arbre, mai has d'anar cap a un cim a una muntanya i, per tant, moltes vegades és la prevenció. Per exemple, els llamps, ara, quins són les principals víctimes dels llamps? Curiosament, són persones que duen activitat de risc cap a les quals no hi ha educació. És a dir, pujar a un cim d'una serralada, tipus els Pirineus, a la qual hi ha tempesta cada dia d'estiu, a l'hora baixa hauria d'estar prohibit l'accés d'aquest cim. Per què? Perquè això ara el que mata són bàsicament excursionistes. Fer segons quins esports nàutics, bastant simples i que ningú pensaria, com anar a pescar amb una canya llarga de fibra de carboni a vorera mà a un moment que hi hagi una tempestat, és una acció d'altíssim risc.
perquè el carboni, la fibra aquesta, actua com un element i el grafit actua com un element que atreu literalment els llamps. I, contràriament, dins un vehicle és segur. I és relativament segur. Una llar, exceptuant, posa-se a prop d'allà on hi pugui haver un element connectat a una antena de televisió, la qual tu rampa i, a més, comuniquen la part més elevada de l'edifici. Són bastant simples i, finalment, també si és una casa aïllada de fora vila, no poses a davant una xamanea perquè el tub d'aquesta xamanea ionitza l'aire que hi ha damunt i pot haver una descàrrega. Curiosament, això, a lo millor, ara ja no ho recordo, d'altre temps, la gent ho tenia molt assumit. Hi havia refranys que te deien llamp a la cova. I un detall curiós, si algun dia sou un punt elevat i noteu com els cabells vos comencen a prendre cap amunt, immediatament tira't de panxa en terra, perquè està generant un llamp. Està a punt de descarregar-te una descàrrega elèctrica damunt tu. Però, vaja, en principi no és risc natural. Més important, però mirar aquestes normes tan simples com poden ajudar molt. I finalment, la darrera, si aneu amb un cotxe per una carretera, qui podria fer un llamp damunt un cotxe vos assegurat que no vos passaria res, perquè és una caixa de Faraday, no anar a alta velocitat, perquè evidentment el llamp no t'electrocutaria, però fondria les rodes del cotxe i si vas a 100 per hora te mataries amb un accident pegant-te a un altre vehicle o a una paret. Molt bé, és important saber tots aquests detalls i tots aquests exemples. S'està produint aquí a les Illes Balears i a les zones de costa que a vegades els infants, els nins, els joves, els adolescents o adults se tiren des de les roques de la mà. A vegades ha passat que el nivell de la mà ha canviat i ens tirem allà on hem vist que ho han fet altres persones i ens poden lesionar greument o fins i tot morir. Se produeixen molt d'accidents d'aquest tipus. Què els dirien els nins, adolescents i joves o adults que se llancen a la mà i per què pot canviar el nivell de la mà? No, aquí hi ha una cosa que seria una educació bàsica, que seria una educació cap a l'autoprotecció. Hi ha determinades activitats que són esports de risc o pràctiques de risc que s'han de fer d'una manera molt controlada i s'han de fer després de dominar una tècnica que en principi és bastant depurat. És curiós, però la gent d'altre temps feia això, ho han fet sempre, no sé per què, els humans sempre ens han volgut demostrar uns són millor que els altres a superar reptes personals i tirar-te a la mà des d'una alçada notable, baixar un pendent molt notable d'una muntanya encordat o senzillament sent escalada, tot això són activitats de risc. S'ha de tenir en compte una cosa molt clara, el fons de la mà és canviant, igual que pot ser la fondària que tingui un gorg dins un torrent. Per què? Perquè un simple temporal t'ha pogut remoure una roca del fons o hi ha pogut caure material cap allà i en aquest cas són petites diferències que poden marcar entre no fer-te res i matar-te. Però això ja és un tema més de prudència que no un tema d'un risc natural. Tu te pots rompre sense descoll, tant saltant a la mà des de massa amunt com tirar-te d'un trampolí sense calcular bé l'angle en què tu entraràs a protegir-te en les mans i pegar allà una equiparrotada o pegar una panxada que realment tingui unes lesions medul·lars molt greus. Això ja formaria part un poc d'un altre tipus d'educació que seria aquella educació cap a conèixer els propis límits i deixar de fer allò que és perillós. Igual que és perillós, evidentment, conduir un vehicle de 150 o baixar amb una bicicleta sense frens una costa molt pronunciada. Hem d'anar alerta als humans que moltes vegades per poder que no es pugui produir l'adrenalina poden tenir conseqüències molt dolentes. Però això ja no forma part tant dels riscos naturals, sinó un poc d'una educació i un valor social que vulgui manar a la gent i no donar tanta d'importància en el fet de tenir una fama momentània
per haver-te tirat de més amunt o per haver fet una cosa que els altres no han gosat fer. Com afecten, per exemple, els terratrèmols i quines mesures es poden prendre per mitigar-ne els efectes? És a dir, quines 4 coses cal tenir en compte per actuar si ens trobam en un terratrèmol? No, si posem un terratrèmol, ara aquí has anat a paraules majors. Els terratrèmols tenen una sèrie de característiques que ho fan particular i és el ritme natural més mal d'entendre per la racionalitat humana. Quines són les característiques del terratrèmol que fan que allò sigui molt mal d'assumir mentalment? Primera característica, no té avís. Normalment l'accada més important d'un terratrèmol és la primera i a vegades única. Per tant, no hi ha res que avisi. D'una ventada, d'un fibló, d'una inundació, d'un tal, sempre hi ha uns elements previs que t'avisen. Aquí no. No hi ha avís previ. Almenys no hi ha un avís previ que tu puguis haver percebut per mitjans normals, habituals. Segon lloc, no hi ha mare. Allò que tu consideraries que és una protecció, que he dit jo, quan hi ha una inundació, pugi cap amunt. Que he dit jo, quan hi ha una vés en espit de més amunt, fuig de lloc més baixos. No, el terratrèmol, allò que funciona com a refugi en la major part dels riscos, en aquest cas té un efecte contrari. Tu has de fugir de la casa. Allò que tu consideres el teu castell, el teu refugi, no te pots ficar dins una cova. No hi ha un lloc que te doni seguretat. Per tant, és molt perillós. I després, finalment, si tu me dius quines proteccions immediates són molt lògiques i tenen moltes assumides en els països on en pateixen, en primer lloc, la prevenció a través d'un sistema de construcció que sigui sismoresistent i, en segon lloc, petits elements d'autodefensa que tenen molt assumits. Per exemple, tant els japonesos com fins i tot els xilens, perquè estan pensant sempre el Japó, no? La costa d'Amèrica, països com Xile tenen una amplíssima cultura de terratrèmols i saben que immediatament a dins una casa han d'anar a cercar les parets mestres, s'han d'anar col·locant a davall una taula, perquè la major part dels moviments sísmics no són enormes que caigui a la casa, sinó que ja que te caben són objectes, has de tancar el gas, has de fugir dels ascensors i si vas pel carrer has de fugir d'allà on te puguin caure objectes que venguin dels edificis. Per donar tranquil·litat a la gent, terratrèmols n'hi ha pocs i àrees molt reduïdes. Terratrèmols sempre se recorden són d'una ciutat, no d'un país, perquè tenen una àrea d'afectació important reduïda, 1 milenars de quilòmetres. Ara, el terratrèmol té una conseqüència derivada que sí que és molt perillosa, que seria el tsunami, altre temps dit maremoto, que se va veure clarament quan hi ha un terratrèmol davant les costes de Sumatra, les onades duen la mort fins a les costes de Somàlia. En 1960, el terratrèmol més important de la història, a Valdivia de Xile, va matar gent a les costes del Japó. L'altre extrem del Pacífic, terratrèmols tenen el problema que poden generar un tsunami i un tsunami sí que realment té un període d'avís, perquè no és immediat, hi ha un temps entre que se produeix el terratrèmol i arriben les onades i, a més, com tu molt bé has descrit, la mà literalment desapareix i després té un increment molt important de nivell. Per tant, això dels terratrèmols no ens implica directament, perquè no som una zona sísmica, molt indirectament podríem patir tsunamis d'un gran terratrèmol, si per exemple se produeix un terratrèmol enorme a Algèria, podrien rebre un tsunami aquí de característiques més o menys catastròfiques, però no és un risc immediat. I quines 4 coses han de tenir en compte en un incendi forestal? Bé, l'incendi forestal ja no és estrictament un risc natural, perquè normalment l'incendi forestal està produït per 2 fets. En primer lloc, que la poca cura que se té en la gestió dels boscs, que fa que hi hagi un increment de biomassa i aquest increment de biomassa col·loca una gran o una enorme quantitat de matèria que se pot prendre foc i després l'altre element que normalment les coses no s'acaben fent totes soles. Fa falta un element humà d'imprudència o de fins i tot voluntat de calar foc.
Per tant, jo no el consideré estrictament un risc natural. Ara bé, una vegada ja dins un incendi, s'ha de tenir en compte un fet molt important. Els incendis van de baix cap a dalt, per tant són molt perillosos els costers, perquè a un pendent te va progressar molt ràpidament en direcció directa, s'ha d'anar molt alerta en soventis, canvis que pugui patir, i finalment simplement s'ha de fugir immediatament d'aquella àrea perquè les seves velocitats de propagació són forestes. Ara estan parlant de radioactivitat, que és una àrea que hi pot haver incendis forestals importantíssims, bàsicament perquè hi ha hagut una reforestació enorme de totes les àrees muntanyoses i part de les àrees planeres i de turons del terme, que fa que en aquest moment la Serra Tramuntana en conjunt sigui una gran teia, esperant que en algun moment una persona amb poc seny caudi foc a un extrem i pugui cremar des de Cala Figuera fins a Formentor. Vull dir, aquí sí que realment hi hauria una tasca a fer una altra vegada de gestionar el foc, perquè un macroincendi amb aquestes dimensions i en la massa boscosa que teníem a les Illes Balears, una vegada declarat seria molt mal de controlar, com malauradament se va poder veure en el cas dels termes d'Andratx i Estellencs ara fa una sèrie d'estius. I educar des de l'infància, fer veure als infants i als joves a l'escola, a les famílies d'esperill que tenen els incendis i el foc a la muntanya, i també en el mateix temps les famílies de donar importància a la naturalesa, protegir la naturalesa, és a dir, tenir la natura com una cosa d'especial interès i protecció. En cas d'un lliscament de terra, què és el que han de fer? En cas d'un lliscament de terra, normalment els grans lliscaments... Hi ha dos termes que són independents, formen part tot en principi de la mateixa seqüència de riscos naturals, que seria l'esllavissat, que seria quan hi ha un desplaçament d'una massa molt important que en cap moment deixa tenir connexió amb en terra, baix un coster d'una muntanya, aquests solen ser relativament lents i donen molts de senyals que han de succeir. Per exemple, hi ha un cas històric de Mallorca on un llolleret, que era Vinyarroi, se va haver d'abandonar en el segle XVIII perquè aquell temps deien que hi havia hagut un terratrèmol, no? Aquest terratrèmol era un esllavissat de part del full de Xura que, en conseqüència que hi ha una capa de gel, se va anar desplaçant. Amb aquests no hi ha un perill molt immediat, perquè el desplaçament sol ser lent. Un altre que sí que hi ha un perill directe serien les caigudes de bloc. Caigudes de bloc se donen quan hi ha un penya-segat o un pendent molt notable, i hi ha dos moments molt crítics. Un seria quan hi ha unes precipitacions molt constants o importants que els materials que formen part del vessant perden cohesió, se poden desplaçar. Per exemple, jo mai recomanaria fer la fantàstica i panoràmica carretera que va des d'Andratx cap a Estellencs i Bany al Bufar, després o durant un temporal de precipitació molt important, perquè són vessants bastant instables, amb aigües hi pot haver caigudes. Després també s'hauria d'anar molt alerta en aquells indrets en els quals hi ha un penya-segat i hi ha moments amb un canvis importants a la temperatura o el grau d'humitat. Per exemple, en els rerajons de Calvià, sempre se veu s'imponent Puig de Lloletzó, la cara que mira cap a Puigpunyent, que és bastant empenyalada, quan arriba un moment crític de l'any, que és durant el mes de maig, que hi ha la ressecada del sol que tenia la sabor i tal, hi ha constants caigudes de blocs. En aquest indret, com pugui haver a dins el torrent de Parells, o com hi pugui haver a tots els penya-segats de Mallorca. Per tant, s'ha de tenir la precaució en aquest moment en què hi ha hagut un gran canvi d'humitat, perquè hagi plogut molt, al contrari, perquè s'estigui segant el terreny, hi ha una tendència bastant important a caure blocs. I la millor manera d'evitar-ho és evitar aquests espais en aquest moment.
I si veiem que ve un cap de fibló o un huracà, un tifó, en aquests casos, que és el que convé fer? Bé, si ve un fibló seria un vent que penja en forma d'embut a la base on ningú. El fibló és lent i el fibló normalment només afecta dins una franja relativament estreta. Dic una franja estreta perquè un fibló només xucla al voltant d'un 100-200 metres com a molt de diàmetre en el qual hi ha. Aquí, a més net, si tu vas per dins la mà, per tant, si una màniga, no tant un fibló, és molt bo de fer evitarot, senzillament canviar de direcció dins la navegació no hi vas. Si vas amb un vehicle a una àrea oberta, és relativament senzill també fugint-ne, evitar-lo perquè et duen un desplaçament que et duen una àrea breu. Si no te queda més remei que te veus que t'agrada passar per damunt, intenta refugiar a una estructura que sigui forta, perquè literalment xucla cap a dalt i és capaç de desplaçar vehicles o xuclar-los. Per tant, no confiar especialment en el vehicle i anar a cercar estructures sòlides. Les nostres cases són, fins i tot d'una manera relativa, són bastant acceptables per suportar-ho. Ara, el que sap succeir aquí, que molta gent confon després en fiblons, si no ho són, és que hi hagi esclafits. Aquest ja té més mal pronòstic. Per exemple, aquelles imatges que sempre ara s'han repetit, de bany el bufat, d'allò que venia i després aquell vent, allò no va ser un fibló. Va ser un esclafit, que és el 2007 en Xoquet de Palma, que l'esclafit consisteix, quan ve una tempestat extraordinàriament virulenta i amb una precipitació molt intensa, a davant desplaça molt d'aire fred que va baixant amb la precipitació i aquest aire va davant la tempestat com un vent lateral que a vegades du velocitats molt elevades, fins a 150, 160 km hora. Què s'ha de fer? S'ha de fugir d'allò que te pugui caure damunt, s'ha de cercar una estructura com més sòlida millor possible, fugir de la proximitat d'arbres que te puguin caure o de teulades, elements de volada que te puguin venir damunt i senzillament esperar que es passi, perquè a diferència del fibló, un esclafit te pot d'un front d'un quilòmetre d'ample d'abans, diversos quilòmetres, i és impossible fugir-ne. Ara també viatjam a llocs de muntanya, a esquiar o que hi ha neu, i a vegades també a països o llocs que tenen volcans. Poden dir què poden fer davant una tempesta de neu i és molt perillós anar a visitar un volcà. Bé, m'està demanant de dos punts molt diferents. La tempesta de neu és molt perillosa en el sentit que si tu te quedes aïllat dins un vehicle te pot morir realment congelat. La neu és molt complicada si tu no coneixes un ambient de muntanya, per tant que jo recomanaria enfrontar la neu molt simplement. Si vols anar a lluir de la neu, vés-hi a un lloc on hi hagi unes instal·lacions, unes pistes i hi hagi una gestió. Perquè a més l'acumulació de neu moltes vegades acaba provocant un tipus especial d'esllavissat que se diu una allau, i les allaus estan controlades en els indrets on hi ha totes unes instal·lacions i les pròpies gent tenen unes pistes en llocs on saben que no solen succeir allaus, en els quals permeten en principi transitar o esquiar. Per tant, jo el que recomanaria és la màxima prudència com seria lògica. Els volcans tenen avantatges i desavantatges. Els volcans són molt perillosos. Bàsicament són perillosos per les emanacions de gasos que te puguin intoxicar o matar, perquè si estan parlant ja d'una gran erupció, les grans erupcions volcàniques sí que avisen. No? La diferència és terratrèmol. Hi ha molt pocs volcans en el món, actiu. Vull dir, estan xerrant d'una llista de pocs centenars d'indrets on hi ha iques, són un gran espectacle natural, avisen els casos més espectaculars de volcans que estan totalment controlats dia i nit, seria un molt proper a nosaltres, que seria l'Etna, i jo que recomanaria senzillament seguir sent comú, i si allà el turisme està controlat, les autoritats, un volcà
sí que és un risc, però és un risc que en tot moment una erupció té molt de símptomes previs i té un desenvolupament lent i per tant jo no recomanaria més prudència que la que generalment s'ha de fer davant qualsevol element que se vulgui visitar. Això és igual que anar a veure un temporal a mà, t'has de posar una distància que vegis que les onades no hi han arribat mai i des d'allà ja ho dic i no fer... La naturalesa, per tant, actua amb virulència i no perdona, i podem dir que el coneixement geogràfic és fonamental pels temps convulsos que vivim. Saber geografia ens pot salvar la vida i els infants i els joves poden aprendre com evitar problemes en aquest sentit. Moltes gràcies, senyor Miquel Grimalt, confiant que la informació d'aquesta entrevista ajudi a salvar moltes vides. Gràcies.